El jutjat contenciós administratiu de Tarragona encara no iniciarà el procediment per a dirimir si la Generalitat pot o no retirar el monument franquista de Tortosa. Ho farà quan el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya es pronunciï sobre el recurs contra la descatalogació del monòlit presentat pel Corembe. Així ho han assegurat el setmanari L'Ebre, fonts jurídiques d'esta plataforma. Fa un any, el Departament de Justícia va aconseguir la llicència d'obres de l'Ajuntament per a fer efectiu el desmantellament i també el permís per omissió de la CHE. Però una magistrada del jutjat contenciós de Tarragona va paralitzar l'estiu els treballs preparatoris de forma cautelar després que el Corembe encetés la batalla judicial per a intentar evitar que el monument desaparegui de l'espai públic. Entre altres, els serveis jurídics del Corembe van recórrer tant contra l'execució de la llicència com contra la descatalogació prèvia feta per l'Ajuntament, ja que defensa que el monument té un valor patrimonial, artístic i arquitectònic. Esta qüestió, en tractar-se d'una modificació del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal de Tortosa, l'ha de resoldre el TSJ i es troba en fase de conclusions. El Tribunal Català també té pendent pronunciar-se sobre un recurs de la Generalitat contra la mesura cautelar de la paralització.